I aquest cap de setmana diversos municipis garrotxins estan de festa major. És el cas de la Vall d'en Bas i Castellfollit de la Roca. Dins els actes de la festa, avui s'inaugura a l'Església Vella de Castellfollit l'exposició Cuba Mia, promoguda per la Casa Amèrica de Barcelona. La mostra ja va passar per Olot, de la mà del Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, concretament a la sala d'exposicions d'àmbit Sant Lluc. Ara les fotografies de Rodrigo Moya, que retraten la Cuba dels anys 60, just després de la Revolució, es podran veure a Castellfollit fins a finals d'octubre. Aquest vespre a les 8 té lloc la inauguració amb el president de la Casa Amèrica, Antoni Traveria, que oferirà una conferència sobre la mostra. Després de passar per diverses capitals europees, és la primera vegada que l'exposició viatja a un municipi tan petit com Castellfollit de la Roca.